que més enllà dels actes institucionals que fa la ciutat, de les grans festes com pot ser Sant Jordi o la Mercè, ens comentaven que aquest és l'únic acte de l'any, organitzat a més per la ciutadania, per la societat civil, on evidentment amb la col·laboració de les institucions, de l'Ajuntament, del districte, però també amb una àmplia participació dels cuiners i d'entitats, que efectivament s'aconsegueix que a les Rambles vinguin més veïns i veïnes i que no siguin un passeig sobretot turístic, sinó que sigui realment un passeig ciutadà, com tots el recordem i l'estimem. Això em sembla important i de posar molt en valor. I de fet, si avui també jo m'he escapat, evidentment aquest és un acte molt agradable per venir-hi i com a alcaldessa és molt agraït i estic aquí per felicitar els organitzadors i per agrair a tots els implicats i els coprotagonistes la generositat en impulsar un acte com aquest. Però a part de celebrar-ho, crec que també era important que la màxima representació institucional de la ciutat estigui aquí per dir un cop més, com ja ho hem dit en altres ocasions, que estimem molt la Rambla, que no la donem en absolut per perduda, al contrari, i que la considerem una prioritat de la nostra ciutat i un dels espais públics més emblemàtics de la nostra ciutat i del món. I per això, com que li donem tota la importància i tota la rellevància, em semblava molt important avui estar aquí per celebrar aquest acte, per agrair molt sincerament a tots els impulsors d'aquest acte i per agrair ja també de pas la tasca d'Amics de la Rambla quotidiana, perquè és una tasca que considerem molt important en aquesta defensa des de la cooperació, des de l'articulació de tot el teixit, de fer que efectivament aquesta Rambla sigui el que tots estimem i el que també, de fet, els visitants, els turistes volen veure, perquè si no també podria passar que si només acabés sent, que no serà així, un passatge turístic, els propis turistes aleshores es decebrien perquè tothom l'ha conegut com un passatge ciutadà on es veu la Barcelona de veritat.